és un plaer no només com a primer tinent d'alcalde, sinó com a net de republicans, andalusos, anarquistes, de l'exili, i com a homenatge a tants lluitadors i lluitadores que són avui aquí, poder participar d'aquest acte de culminació de les festes republicanes que hem tingut aquesta setmana a la ciutat. Unes festes republicanes que les hem tingudes al conjunt de la ciutat, al Saló de Cent, de l'Ajuntament, a la plaça Sant Jaume, al Clot, a Gràcia, a l'Eixample, ara aquí a Nou Barris. Hem tingut teatre, música al carrer, vermuts populars, balls, i ho hem fet per celebrar els valors republicans. Ho hem fet per celebrar el valor de la llibertat, de la igualtat, de la fraternitat i l'alegria de construir junts, col·lectivament, allò que és comú i allò que és de tots. I no hem estat sols en aquesta celebració, perquè mentre nosaltres mostràvem com aquí diferents banderes republicanes, també en moltes altres ciutats de Catalunya, en moltes ciutats de l'Estat, a València, a Càdiz, a Corunya, en diferents llengües i com diferents banderes republicanes, també es celebraven festivament aquests valors. Perquè avui som aquí, entre altres coses, per recordar que no hi ha una única memòria republicana. Hi ha moltes memòries republicanes. Hi ha moltes exigències republicanes. Hi havia moltes exigències republicanes al 31 i encara hi ha moltes exigències republicanes democràtiques avui, amb banderes diferents, amb llengües diferents, però amb molts anells en comú. Avui tenim clar que el 14 d'abril de 1931 potser la idea de república no significava exactament el mateix per Miguel Hernández que per García Lorca. Sabem que el 14 d'abril segurament la idea de república no significava el mateix per catalanistes com Francesc Macià, com Lluís Companys, com Rafael Campalans, com Andreu Nin, com Salvador Seguí, que el que podia significar el somni republicà per un gallec com Castelao o el que podia significar el somni republicà per un andalús com a Blas Infante, de tenim una plaça aquí molt a prop, Sabem que aquell 14 d'abril la república possiblement no volia dir el mateix per Federica Montseny, per Clara Campamor, per la nativitat Llarça, que va ser la primera alcaldessa republicana democràticament escollida a Catalunya. Sabem que potser la república no significava exactament el mateix pels camperols, pels treballadors d'Extremadura, d'Andalusia, de Barcelona, de tantes i tantes ciutats, però sabem que tota aquesta gent estava unida per un anel comú de llibertat i per la voluntat ferma de defensar-la de manera fraterna amb tots els pobles ibèrics, amb tota la seva gent, amb totes les seves classes populars. Estem aquí avui també per recordar que no celebrem una república perfecta. No hi ha cap república que sigui perfecta, no hi ha cap forma de govern que sigui perfecta. I de fet, al llarg de la història hem vist moltes repúbliques que no han estat a l'alçada d'aquests valors de llibertat, d'igualtat i de fraternitat. Però sí sabem que aquests valors mai, mai no es podran desenvolupar plenament si no és en el marc de repúbliques democràtiques, de repúbliques socials, amb aspiració d'igualtat. La segona república no va ser perfecta. Segurament va haver-hi contradiccions, es van cometre errors, però va ser un enorme esforç col·lectiu esperançador per aconseguir fites que encara avui tenen un gran valor. Es recordava ara la conquesta dels drets de les dones, el reconeixement de la pluralitat de pobles ibèrics, el reconeixement d'una educació laica, de l'educació pública com un element bàsic per la presa de consciència ciutadana. I tots aquests valors continuen presents avui. I per això el que necessitem és que aquesta reivindicació sigui una reivindicació de la memòria, però que sigui sobretot un projecte de present i de futur hem de construir un nou republicanisme ciutadà, un nou republicanisme popular a l'alçada del segle XXI, un nou republicanisme social, un nou republicanisme democràtic, que no sigui una anècdota de cada 14 d'abril, que no sigui una anècdota de cada moment concret, que sigui un projecte col·lectiu del dia a dia, viscut per la immensa majoria de la nostra població, començant per una ciutat com Barcelona, que sempre ha estat i continua sent una ciutat eminentment republicana. I per això, perquè no podem esperar, no podem esperar el moment d'una declaració, no podem esperar el republicanisme del dia després, és que hem de començar a construir república ja, aquí i ara. I per això diem com a lema d'aquesta setmana de celebracions que tenim república i que efectivament tenim república i construïm república quan ens aixequem davant els privilegis, quan ens indignem amb els papers de Panamà, quan ens indignem amb el frau fiscal, quan ens indignem de la connivència ausena, corrupta, entre política i diners. Quan ens indignem que aquí només paguin impostos les classes mitjanes, les classes populars, mentre hi ha unes petites corporacions que tenen paraïsos fiscals i privilegis a tot arreu. Això és defensar el republicanisme avui. Això és el que estan defensant quan denuncien l'abús del poder, del poder públic, però també del poder privat, els milers de joves que estan acampant a París, que estan acampant a Londres, que estan acampant a moltes ciutats europees, perquè això també és el republicanisme social europeu que necessitem pel segle XXI. Perquè tenim i construïm república també quan lluitem per la llibertat. I la llibertat és la possibilitat de que nosaltres, els nostres fills, els nostres adolescents, puguin parlar lliurement, puguin expressar lliurement els seus pensaments de manera crítica contra totes les lleis mordasses i contra els ministres de l'interior que voldrien que Francisco Maruenda fos comissari, no només de Madrid, sinó de, tota, de tot l'Estat. Perquè tenim i construïm república quan lluitem per la igualtat. I la igualtat vol dir el que farem aquesta setmana lluitar per tenir a Barcelona uns pressupostos, una política fiscal que garanteixin també la igualtat en l'accés als equipaments bàsics, la igualtat en l'accés a l'educació pública, en l'accés a la sanitat, als subministraments bàsics perquè no hi hagin famílies que pateixin la pobresa energètica, que no tinguin llum i que no tinguin aigua. Això també és construir república. I també tenim república i construïm república quan defensem la fraternitat, quan defensem que la relació entre homes i dones no hauria d'estar marcada per la violència masclista, pel sexisme, sinó per relacions fraternes, quan defensem la fraternitat amb la nostra gent gran, que és la que ha construït, la que ha aixecat aquesta ciutat amb les seves mans, quan defensem la fraternitat entre barris, quan defensem la fraternitat entre els nostres nens, quan defensem la fraternitat amb tota la gent que ha vingut, que hem vingut de molt lluny i que amb molt d'orgull són barcelonins i barcelonines, catalans i catalanes d'adopció i amb tota la gent que ara mateix comença a arribar fugint de la guerra, fugint de la fam. Això és defensar el republicanisme d'avui, això és defensar la fraternitat avui. I defensar la fraternitat, defensar la igualtat, la llibertat, defensar el republicanisme és defensar la memòria també és sobretot defensar la memòria democràtica, la memòria popular menstinguda, oblidada, injustament reprimida. I per això, durant aquesta setmana de celebracions republicanes, hem volgut, per exemple, restituir a la plaça que es troba en la Cruïlla entre Diagonal i Passeig de Gràcia el nom popular de tota la vida de cinc d'oros, i per això hem volgut que a Nou Barris hi hagi finalment una plaça de la república, dels valors republicans. Ho dèiem ahir. L'obelís que tenim a Passeig de Gràcia i Diagonal es diu Joan Carles I, però aquell obelisc que és un monument republicà dels anys 30. És un moviment republicà que durant la dictadura va tenir una estàtua allà que es deia Estàtua de la Victòria, que era el nom de l'odi, el nom de la revenja, el nom de la divisió que li va posar el franquisme. I després, a l'any 1981, aquell monument es va passar a anomenar Joan Carles I. Però no es va passar a anomenar Joan Carles I per una simple casualitat. Poc dies abans del canvi de nom, en un moment en què governava la ciutat, el Narcís Serra, hi havia molta gent del, del PSUC, fins i tot en aquest govern, s'havia produït el cop d'estat, l'intent de cop d'estat del Tejero. Com a conseqüència d'això, van desfilar per Barcelona 13.000 soldats de l'exèrcit, més de 1.300 carros blindats, i expliquen les cròniques, ho explicava l'Antoni Bassas, per exemple, en el diari Ara, que poc abans el president Jordi Pujol, li va regalar a l'exèrcit una gran bandera espanyola al peu de la qual es van ballar sardanes i fins i tot republicans convençuts com l'Aribert Barrera van ser en aquells actes. Nosaltres no som aquí per jutjar aquella gent i molt menys a moltíssima gent republicana que creia en la república en aquella època com ho continua creient avui. Però és cert que era una època de por, que era una època en què molta gent sentia que s'havia de quedar bé amb l'exèrcit, que s'havia de quedar bé amb la monarquia. I nosaltres som aquí, sense cap esperit de rebanja, sense cap esperit sectari, per dir que la por s'ha acabat i que el que nosaltres reivindiquem amb tota l'alegria i amb tota la convicció és el dret a construir una ciutat i un país lliurement sense demanar-li permís a ningú si així ho vol la nostra gent. Aquesta estàtua que tenim aquí podria tenir molts noms, tots ho sabem. Veiem allà el famós medalló d'en Francesc Pi Margall, un dels pares del republicanisme federal, democràtic, català. Podria ser la plaça de la República, podria ser la plaça de la Tercera República Espanyola, de la República Catalana, de les repúbliques en plural. Perquè en realitat el que estem homenatjant aquí són totes les experiències republicanes, democràtiques del passat i les que vindran. És això el que estem fent aquí. I aquestes... Aquesta plaça, per tant, i moltes de la ciutat podrien tenir noms molt diferents. Aquí ho ha decidit així el Consell de Districte de Nou Barris, perquè aquí a Nou Barris la gent, la gent de la taula unitària, tanta gent portava molts anys lluitant perquè això fos així. I la lliçó que hem après és que més enllà dels noms concrets, el que és important és tenir clar que per tenir república, per tenir república social, per tenir república democràtica i per començar a construir-la ja, qui ha de tenir la veu és la gent. Perquè les repúbliques arribaran si és la seva gent, si són les classes populars qui les impulsen. Mai les repúbliques democràtiques han arribat de la mà de les èlits i molt menys de les èlits conservadores les repúbliques arriben quan la gent i la gent de baix és la que pren la paraula. Per tant, i per acabar en aquest acte que és tan emotiu per tots, jo volia acabar recordant que la clau per tenir republicanisme ciutadà, per tenir un nou republicanisme social i democràtic, és la seva gent. I vull acabar com acabava ahir en l'acte dels jardinets de Gràcia, recordant a un altre republicà català important que va ser el Josep Anselm Clavé i que deia una cosa que encara té moltíssima vigència i que no podem oblidar mai. Tres petites consignes. Instruem-nos i serem lliures. Organitzem-nos i serem forts. Estimem-nos i serem feliços. Doncs això, que visca Nou Barris i que visca la República.